És la teua terra, és la meua terra, des que naix el riu fins que arriba el mar. Des de la plana fins a la serra, això està fet per tu i per mi. Tant si fa bo com si hi ha tempesta, tant si fa fred com si el sol crema, tant si fa vent com si és tan calmat, això està fet per tu i per mi. Vinga, tothom. És la teua terra, és la meua terra, des que naix el riu fins que arriba el mar. Bona tarda a tothom. Moltes gràcies per la vostra assistència. Ens consta que us hem fet una mala passada. Bueno, millor dit, qui ens ha fet una mala passada és la pobra Santa Magdalena, no? Que se li va acudir que algun sant pare posés el dia de la seva festivitat el 22 de juliol. I això, en anys de crisi climàtica com aquest, és tremendament angoixant. I per tant, molta gent ens ha trucat i ens ha dit que els hi seria molt de greu, però que no ens podien acompanyar per aquest motiu. No? Per tant, moltes gràcies per la vostra assistència. Jo vull agrair moltíssim l'assistència avui aquí del molt honorable 131è president de la Generalitat, el honorable senyor Joaquim Torra. L'any 2020 la Generalitat de Catalunya ens va fer l'altíssim honor d'atorgar-nos la Creu de Sant Jordi. Amb motiu de la pandèmia, primer hi havíem d'anar 15 persones, després ens van dir que 9, després ens van dir que 5 i després 2. I bueno, ja ens van dir que no retallessin més, perquè si no... I la veritat és que va ser un acte molt lluït, molt digne, però clar, pobre en quant a emotivitat i diguéssim, doncs compartir un goig com aquest de la Creu de Sant Jordi, de la placa de la Creu de Sant Jordi. A l'acabar l'acte, doncs, el Carles Sander i un servidor, que som els que vam anar a recollir-la, li vam fer una mica de xantatge, el vam apretar una mica, li vam dir: president, heu de venir quan s'acabi la pandèmia, heu de venir a Tarragona, a la seu del gremi, i hem de fer un dissident, no? Hem de fer una mica repetir-ho per poder-ho compartir amb més gent. Ell, em sembla que per treure'ns de sobre, va dir: sí, patiu, que parlarem, però la veritat és que ha complert allò que ens va prometre i li volem agrair moltíssim, que ara que ja no té la responsabilitat de ser president en actiu, doncs ens hagi volgut acompanyar i fer aquest també gran honor de que ens acompanyi. No és el primer president de la Generalitat que ens acompanya, perquè ja he estat en Jordi Pujol visitant la nostra seu, i esperem que vinguin d'altres, però doncs per nosaltres és un moltíssim honor que avui estigueu aquí. No? Vull agrair també l'assistència de la representant de l'alcalde, la senyora Pastor, Cinta Pastor, regidora de l'Ajuntament de Tarragona, també la Trinitat Castro, delegada d'Indústria, i bueno, cada vegada ho canvien i em perdo, delegada d'Indústria, Comerç, Innovació, Empresa, Coneixement, no sé què més. Doncs bueno, ens acompanya, moltíssimes gràcies també per ser-hi. També ens acompanya el regidor de l'Ajuntament, de l'equip de govern, en Didac Nadal, i l'honorable, un gran amic, l'honorable senyor Jordi Ciuraneta, que ve avui aquí com a president de la PIMEC, Tarragona, de la província de Tarragona, però que també va ser conseller d'Agricultura amb el govern d'Artur Mas. També ens acompanya el Florenci Nieto, president de PIMEC Comerç, i també tenim el degà del capítol de la Catedral i conciliari de les agrupacions de Setmana Santa, mossèn Antoni Pérez de Mentiguren, i rector de Constantí, que no me n'oblido. Tenim també el president del Gremi de Marejans. Moltes gràcies per acompanyar-nos, perquè el Francesc ha dit jo, perquè doncs, ell com nosaltres som les dues úniques entitats que tenim aquesta antiguitat. El comitè
comissari de les festes de Santa Tecla, que també ens acompanya, moltíssimes gràcies, i bé, altres opcions, el president de la confraria de Sant Magí, que també ens acompanya, i moltíssima representant dels armats de Constantí, etcètera, etcètera, no vull allargar més. L'acte com funciona demà, el Joan Menjó pronunciarà una conferència que es titula El Gremi de Pagesos de Tarragona, Fer, Patrimoni, Història i Patrimoni. Li volem agrair, el Joan Menjó és majoral del Sant Sepulcre del nostre gremi, però alhora ja saben que el doctor Joan Menjó és arqueòleg municipal i reconegut especialista en temes mitjavals, i per tant vam pensar que era la persona ideal perquè ens ajudés a omplir una mica aquest acte. No? Una vegada acabada la conferència, el president farà un parlament i farem la rèplica del lliurament de la placa, ja sabem que no és ben bé lliurament, però volem doncs, expressar així. I una vegada acabat aquesta petita rèplica, la Roser Oliver ha vingut amb els seus ministres i ens interpretaran un parell de peces mitjavals, i després també ens han dit que interpretaran els segadors, no? Amb la qual cosa doncs, acabarem l'acte i sortirem a l'eixida de l'església i hi haurà un vermut popular, no, Josep? Em sembla que ho teniu programat així. Farem una mica de fi de refresc, de vermut, de gentilesa de la casa i seguir-la. Jo només voldria donar dos avisos. Demà a les 8 del vespre fem amb la taula de Santa Magdalena, també com un dels actes centrals del setè centenari, o anirà a càrrec de l'estudi de música i dels alumnes de l'Institut Martí Franquès de Tarragona, i el dissabte a 7:45 l'arcabisbe de Tarragona, Montsenyor Torrella, farà, ai perdó, Planelles, disculpeu, ara m'he anat dos arcabisbes enrere, em faig gran, disculpi. El doctor Planelles vindrà a celebrar una missa i ens portarà la relíquia del braç de Santa Tecla gràcies a una gestió que hem fet amb mossèn Antoni Pere de Mendiguren. A l'acabar el tema de la relíquia, i això és nou d'avui, aquest dematí hem tancat el fet de que vindrà el ball dels 12 mesos de l'any, vindran a fer una de Reus, l'han recuperat a Reus fa un any i mig, vindran a fer una actuació aquí a l'acabar la missa, i els hi agraïm moltíssim perquè era un ball que feien el gremi d'hortolans també al segle XV, XVI, etc. No? I ara la Roser Oliver està treballant amb algú de tot això, no? Doncs es pot dir, no? I a l'acabar també hi haurà un vermut i Treguerre i després un sopar popular. Tenim una vuitantena de persones inscrites. Si hi ha algú més que no s'hagi inscrit, em sembla que són 20 euros, ens ho dieu amb algú de la Junta Directiva i us podem inscriure pel sopar que farem el dissabte al vespre. Aquest serà la setmana gran dels actes principals del setè centenari, després continuarem fent coses. No m'enrotllo més i li passo la paraula al doctor Joan Menjó Ibés, arqueòleg, que parlarà d'això, de la història del gremi. Gràcies. Molt honorable president de la Generalitat de Catalunya, senyor Torra, consellera Pastor en nom de l'Ajuntament de Tarragona, conseller Nadal en nom de l'Ajuntament de Tarragona, autoritats, senyor president del Gremi de Pagesos i malgrat tot amic, senyora presidenta de les Senyores de la Pietat, senyors locals, president també malgrat tot amic de l'Agrupació d'Associacions de Setmana Santa, representants d'entitats i institucions, companys i amics del Sant Sepulcre i la Pietat, agremiats, ciutadans, membres dels serveis secrets, tècnics del programa Pegasus, Brigada Política Social, Trinxeraires, Saltamarges, Bípedes, amics tots. És per a mi motiu de profunda satisfacció i on tens una responsabilitat gairebé propera a la penitència quaresmal, fer l'introïtor a l'acte de lliurament de la Creu de Sant Jordi, que va rebre el Gremi de Pagesos l'any 2020, durant els primers mesos de la pandèmia del Covid-19.
president del gremi, Raúl Fonquer, és el responsable i li agraeixo profundament i espero estar a l'alçada de les circumstàncies. De tota manera, la conferència que havia pensat de fer en un principi d'una durada més llarga, calculava jo, 4 o 5 hores, millor expulsar-la per donar més agilitat a l'acte i sobretot per estalviar-nos les calors d'aquesta canícula del mes de juliol, més pròpia d'un dia de Sant Llorenç, però no pas avui, festivitat de Sant Daniel i vigília de Santa Magdalena. Recordem que Daniel va ser llançat a la fossa dels lleons després de l'ensarronada que li van fer els consellers del rei Darius de Pèrsia, els quals li van fer signar al rei un edicte que prohibia adorar cap déu que no fos el propi rei. Cosa estranya, no? Cosa contrària a la llei mosaica d'on geni Daniel, recordem-ho, era jueu. 21 de juliol, tres dies després, que el 1936, l'exèrcit d'Àfrica es va aixecar contra la república. Dos dies després que l'inici de la revolució de Tarragona, com recorda un grafiti conservat a la Torre de l'Audiència i quan la fura revolucionària va cremar bona part del patrimoni religiós del país, com és el cas del nostre gremi, tot i que es van salvar la figura aquí present del Sant Crist al Sant Sepulcre i aquí darrere nostre, el retaule de Santa Magdalena, que presideix la nostra església. Temps de contradiccions i confusions, sovint massa comuns i massa presents en la història d'aquesta vella, trista i dissoltada pàtria, com deia Salvador Espriu. Contradiccions, inconsistències, variacions pròpies de tota societat que, malgrat tot, la fan avançar en allò que en diem la història. Aquella gran roda del temps que mecànicament es mou cap endavant, tot i que el cicle de 360 graus sembla que hi hagi moments en què reculi, però el cert és que sempre es desplaça en la mateixa direcció i mai no torna enrere. És el temps d'allò que es pot mesurar, es pot calibrar, però no, mai no es pot aturar ni accelerar, i encara menys tenir-lo en propietat, tinença, lloguer o amagat com un tresor. I com éssers mortals, el temps ens és limitat, ens agrada o no. El temps li hem de sumar l'espai, el lloc d'on una manera o altra veiem com es succeeixen els dies, les setmanes, els mesos, el temps immortal cronos. La dialèctica espai-temps moguda per la societat és el que genera la història. Aquella successió de fets, accions, de vegades casualitat i tot, que defineixen el devenir dels humans sobre la Terra. Els models de relació i la seva evolució amb el pas dels anys i segles són els que conformen la nostra cultura, la nostra societat. I això és important perquè la cultura és allò que ens identifica com a col·lectiu i ens diferencia dels altres. No és que sigui la millor o la pitjor, no ens enganyem. Ens veiem reflectits en la pròpia. És el que és nostre o el que ens fem nostre. Pertany a un col·lectiu que és el que ens dona essència com a éssers socials, com a animals socials, el zoon politikon que deia Aristòtil. I pertany a un col·lectiu centenari encara és més significatiu, com el cas del gremi de pagesos. No entraré ara a explicar la història de la nostra entitat, per altra banda, prou coneguda per tots vosaltres, però sí val la pena recalcar alguns punts que ens han motivat, o així ho dedueixo, a haver rebut la creu de Sant Jordi. Per començar, 700 anys de vida d'una associació, d'una entitat que neix amb uns objectius clars en plena edat mitjana i que encara es viva en un temps de tribulacions com els anys 20 del segle XXI. I això ja és un mèrit. Pensem, però, que el 1321 és una data de conveniència. És el que la historiografia marca com l'any en què va arribar el braç de Santa Tecla a la nostra ciutat, en temps del rei Jaume II. Altres autors, bevent dels estudis dels holandistes, pensen en 1323, com jo també ho crec. Segurament perquè el que realment a mi m'agrada és aportar la contrària i això és un bon motiu, no? El que està clar és que la bandera del gremi d'hortolans de Santa Magdalena, després es va fondre amb el de Brassés el 1605, va desfilar a la celebrada processó que dugué les relíquies de la Santa Bicònia a la catedral de Tarragona. Això, ja ho té una edat, em recorda una anècdota de fa anys.
La qual cosa demostra que ja no tinc edat, sinó que més aviat ja tinc cronologia. El 1988 es celebrava el mil·lenari de Catalunya, una altra data històrica de conveniència que ens indica la independència del comtat de Barcelona respecte al rei de França. Recordem, el comte Borrell es va negar a signar el vassallatge amb el rei Hug Capet com a resposta al fet que el seu antecessor, Hug el Gran, no va ajudar el seu vassall durant el setge de Barcelona del 1985 per les tropes del Manso. La pompa i circumstància de la commemoració del mil·lenari de Catalunya es va contestar en força pobles del país. Recordo el que posava a l'entrada de Cabra del Camp. Catalunya té 1000 anys, Cabra del Camp ja hi era. Imagineu en els pobles del Pirineu, de la Catalunya Vella, i especialment en aquestes zones on estaven allà plantats feia uns quants segles abans. Doncs bé, Santa Tecla a Tarragona porta 700 anys, els pagesos i ayer, aquesta és la realitat. La presència pagesa en la societat tradicional és essencial, no explicant res nou, i la necessitat d'agrupar-se per defensar els seus interessos davant el poder va significar, a partir del segle XIII especialment, la generació de gremis i confraries, l'assistència mútua, la defensa de la professió, l'auxili religiós i material, ensenyar l'ofici i preservar els valors del col·lectiu davant la pressió dels senyors feudals, el comte, el rei, el valdeví reial, l'arquebisbe, el capítol, eren les constants d'aquella dialèctica. 700 anys, sens dubte, seria un força més si pensem en la relació del gremi d'hortolans amb l'església de Santa Magdalena de Bell-lloc, a l'actual carrer Pere Martell, precisament un lloc on ja havia un espai de culte paleocristià i probablement un mossat. L'associació de les Maries amb la pagesia tarragonina és clara, com marca la seva presència en aquest magnífic retaule de Marteu Ortonela i en l'escultura que el presideix de la Mil Jordi Menós. 700 anys, 800 anys, és igual. Una llarga història de relació d'un col·lectiu amb una ciutat que és Tarragona. Molts anys, moltes persones, moltes famílies, propietàries, parcers, hortolans, pagesos que han viscut i patit la història de la ciutat, no exempta de conflictes, guerres, pestes i calamitats. Una ciutat que recorda força el que deia l'escriptora americana Gertrude Stein sobre Mallorca. És una illa meravellosa i així és capaç de resistir-la. La inexorable mecànica del temps, el seu abans exacte, que ni accelera ni es frena, ens agradi o no, aquest diapassó de la història provoca canvis en l'espai i en la gent, sigui de manera col·lectiva, sigui de manera personal. La Tarragona dels segles XII-XIII encara és hereva de la Tarragona romana, com l'actual, i era força diferent a la del segle XX, i per suposat, la gent del gremi de pagesos també. Per començar, hi havia dues associacions, els hortolans i els pagesos, que s'uneixen provisionalment el 1705 i de manera definitiva el 1726. En temps de Carles III s'aproven ja les seves coordinacions. Molt ha canviat la història del gremi, de la ciutat i del país, però el gremi continua. Hi ha una essència que el manté vinculat, arrapat a la terra com el tronc d'una olivera mil·lenària. És el que els antropòlegs, els arqueòlegs, els historiadors definim com l'etnicitat, perquè ens entenguem. És l'assumpció d'un grau de variabilitat pels integrants d'un grup, d'aquells elements que els subratllen a la pertinença, els identifiquen i els diferencien d'altres, dit en altres paraules. Un romà del segle II abans de Crist no és el mateix que un romà del segle V després de Crist, com tampoc un romà del segle XXI, però continua sent un romà. Quins són els elements comuns que identifiquen el gremi de pagesos al llarg dels segles? Quines són les seves característiques que confereixen la seva etnicitat? És a dir, quin és el nostre pot de les essències? Què és allò que ens identifica i ens diferencia i ens fa perdurar al llarg d'aquests segles? Ignasi de Loyola, de qui ara també celebra el 500 aniversari, el 31 de juliol, ja ho deia en els seus exercicis: en tiempos de tribulación, no hacer mudanza. Doncs bé, què és allò que els pagesos, què és allò que els pagesos no han fet mudança i ens manté? Recordem, Santa Magdalena de Bell-lloc, d'ella només queda el record històric, però tenim el retaule, les relíquies de Sant Llàcer, a
Estem en una església del segle XII de l'arquidiaca de Sant Llorenç i seu del gremi de Cassers. Tenim també el nostre panteó particular, Maria Magdalena, Sant Llorenç, Sant Isidre, Sant Anton Abad, Sant Cristòfol, el Sant Sepulcre i la Pietat, que al llarg dels segles han estat el consol referent espiritual de pagesos i bracers. Hi ha un temps, són obres extraordinàries que han passat per les mans d'un arquitecte i artista també extraordinari, Josep Maria Jujol, una obra que per si mateixa mereix ser considerada bé cultural d'interès nacional i, per què no, entrar a la llista del patrimoni mundial, com és el cas de Gaudí. I recordem que l'obra de Gaudí té molt, però molt d'en Jujol. Però ara, en uns temps en què la religiositat ha canviat molt, fins i tot podem parlar d'una laïcització o paganització de la societat, mantén el seu paper. Potser és més antropològica i relacional que altra cosa, però mantenen el seu rol, cohesionador-lo. I en això es tradueix la participació en els actes ciutadans de Setmana Santa, Corpus, Sant Magí, i fa segle Santa Tecla, el Beneir la Palma, els oficis dels dies dels Sants Patrons, la celebració dels Tres Tombs a l'empara de Sant Antoni, la presència sempre de la nostra entitat centenària. Creguem o no creguem, aquí cadascú porta la processó per dins, és el que està clar en el santoral de cada lloc, que és un element de cohesió social, com es veu en Santa Tecla i la celebració dels 700 anys. Estem en una cultura on el cristianisme, on l'Església, tenen un paper destacat des del Nadal a la Setmana Santa, de les festes patronals a les celebracions familiars. Les relacions gremials en el sentit antic tradicional han canviat molt. El gran nexe dels drets agremiats era la pagesia, l'ajuda mútua, les collites, l'aigua i la mina de la Ferrerota o el Rec Major, i les hores que gaudien cadascun dels seus tros. Encara recordem alguns, o tempor o morts, que deia aquell, les reunions dels anys 70 i 80 en què els vells pagesos parlaven de tot això i no pas dels actes de Setmana Santa o com demanar una subvenció per les obres. Ara, de pagesos d'ofici, pocs en queden. Encara hi ha algun agremiat que ho fa per manté les terres com a segona activitat. Els oficis dels membres del gremi són del més variat, com també els seus orígens, i això és important. Els vells cognoms i renoms de pagesos de la ciutat, no els enumeraré per respecte i por a no deixar-me en cap, s'han anat afegint cognoms i renoms de gent fins fa poc aliena al gremi. Gent de Tarragona arrelava de fetets, però també, com deia un vell alcalde, Enric Oliver, que els tarragonins empaltats que venien de fora. Un exemple ho soc jo mateix, per donar-me l'atreviment, com a típic cas de Xarlem o de Socarrel, la primera generació nascuda a la ciutat de Tarragona. Es fa estrany tot això, i pensar que en temps de tribulació no s'ha de fer rodats, com deien. La religiositat d'ara no és el que era o havia estat. La vinculació a la pagesia encara menys, com tampoc es veu en l'origi dels membres del gremi. La base aquí sí que s'ha enxamplat, i molt. I en això ha ajudat força la Setmana Santa, dels passos espatlles, la formació de les bandes, la generació de llaços i sinergies de gent de diversa procedència, ideologia i manera de pensar, per un gran sentit de pertinença al gremi de pagesos. El mateix amb les Senyores de la Pietat, l'organització dels Tres Tombs, o senzillament fer les fotografies per l'opúscula que traiem cada any, portar la comptabilitat, les tasques més anònimes de la secretaria, obrir l'església, endreçar els cidis, plantar les vestes o apagar les armadures dels armats i els tabals de la banda del gremi. El xec Milan Kundera parlava de la insuportable lleugeresa del ser. Segurament això és el que ens marca com a societat, com a persones. Estem aquí de passada, en aquesta vall de llàgrimes, en aquell lloc meravellós, en aquesta mena de Jerusalem, que és Tarragona, que sovint ha obsit els seus profetes i apedrega els que li són enviats. La necessitat de pertinença en el breu lapsus temporal ens porta a rapar-nos a la nostra història, a la nostra cultura, entenent-les com allò que ens identifica i ens diferencia. L'espai, la ciutat, el país, la llengua, els costums, les tradicions i, sobretot, formar part d'una entitat que ha tingut un passat, petit o gran, amb l'èpica dels herois locals, com si escoltessin d'aires trets, de música de fons, i que s'entusiadeix en tenir un futur, són el pot de les essències que fa avançar com a gremi de pagesos. Com a part d'una ciutat, d'un país cada vegada més canviants, cada vegada més ignots, però que, senzillament, són els nostres. Moltes gràcies.
Moltíssimes gràcies, Joan. Sabíem que estaries a l'alçada i sabíem que la xerrada seria amena. Moltíssimes gràcies, Joan, no només per la xerrada d'avui, sinó per tot el que fas pel gremi i tot el que treballes durant l'any, especialment amb Setmana Santa pel gremi, i molt contents que així sigui. Molt bé, moltes gràcies, Joan. Bé, doncs ara, si us sembla, farem el que hem anomenat l'acte de recreació, de bis in idem, o com diríeu els advocats, no? Bis in idem, de l'entrega de la placa de Sant Jaume, i en qualsevol cas, doncs, Carles, si et sembla, agrairia un president si pot venir aquí. Potser primer ens entreguem la placa i després ens adrecen les paraules. Doncs vinga, fem l'entrega, si li vol entregar el mateix. El Carles és el president de la comissió del 7è centenari. Doncs... I després pujarà tota la junta i farem una fotografia de tota la junta directiva amb el president. Essencials
i bàsiques doncs, del nostre país. I l'altre agraïment de ser avui aquí és que en poques ocasions tens d'estar en una entitat, en una associació, no desconec exactament la vostra personalitat jurídica, un gremi, de 700 anys d'antiguitat, no? Es diu aviat. Això vol dir que vau ser fundats abans, fins i tot, que la Generalitat de Catalunya, que es funda doncs, uns 40 anys després. Tot i que teòricament també podríem dir que la Diputació General del 1200 i pico doncs, podria servir-nos, però com que hi ha aquests dubtes sobre les dates, bueno, per cert, si el 2023 hem de tornar a celebrar el 700 aniversari, jo torno, que no passa res, no ens posarem pas ara amb aquests problemes. Però realment, adonar-se de la importància no? d'aquests 700 anys, no? com l'arribada del braç de Santa Tecla, 700 anys, són dates que una mica t'aplasten, però si aconseguim sobreviure a l'aplastada, ens adonem que la història és magnífica, que aquest és un país que té una història, unes tradicions, unes entitats fabuloses i que a vegades queden un punt oblidades. No? Per això em fa tanta il·lusió ser aquí i fins i tot haver compromès doncs, el poble president i els pobles companys també de la Junta, que els dic que abans aquestes coses que saben vostès que el tema del protocol és essencial. No? I s'han estat trucant per dir quin era el codi de vestir d'avui i dic no, jo vaig amb traje avui perquè escolta'm, són els 700 anys, és la creu de Sant Jordi i he obligat a la gent a estar-se rostint aquí doncs, amb els seus trajes, les seves corbates. Però crec que és important també un punt de litúrgia, si em permeten, un punt de cerimònia. És que és molt important, és que 700 anys són molt, molt, molt importants. Hi ha poquíssimes entitats al nostre país doncs, que puguin presentar un full de serveis com aquest i que a més hagi sabut al llarg de la història, jo que sóc un fan incondicional de Josep Maria Jujol, doncs bé, saber trobar la manera de connectar amb la contemporaneïtat. No? Penso que això també és essencial. Per tant, moltíssimes gràcies per aquest acte, sobretot a tots els agremiats, a totes les persones doncs, que hi tenen una relació amb el Gremi de Pagesos de Sant Isidre i Sant Llorenç, moltes felicitats endavant en conservar aquestes tradicions i doncs, ens veiem d'aquí dos anys i tornem. Moltes gràcies.
Thank you.
moltes gràcies per la vostra assistència. Ens consta que us hem fet una mala passada. Bueno, millor dit, qui us ha, qui ens ha fet una mala passada és la pobra Santa Magdalena, no? Que se li va acudir que algun sant pare posés el dia de la seva festivitat el 22 de juliol. I això, a mans de crisi climàtica com aquest, és tremendament angoixant. I per tant, molta gent ens ha trucat i ens ha dit que, bueno, que els hi seria molt de greu, però que no ens podien acompanyar per aquest motiu. No? Per tant, moltes gràcies per la vostra assistència. Jo vull agrair moltíssim l'assistència avui aquí del molt honorable 131è president de la Generalitat, el honorable senyor Joaquim Torra. L'any 2020 la Generalitat de Catalunya ens va fer l'altíssim honor d'atorgar-nos la Creu de Sant Jordi. Amb motiu de la pandèmia, primer hi havíem d'anar 15 persones, després ens van dir que 9, després ens van dir que 5 i després 2. I bueno, ja ens van dir que no retallessin més, perquè si no... I la veritat és que va ser un acte molt lluït, molt digne, però clar, pobre en quant a emotivitat i diguéssim, doncs compartir un goig com aquest de la Creu de Sant Jordi, de la placa de la Creu de Sant Jordi. A l'acabar l'acte, doncs, el Carles Sánchez i un servidor, que som els que vam anar a recollir-la, li vam fer una mica de xantatge, el vam apretar una mica, li vam dir, president, heu de venir, quan s'acabi la pandèmia, heu de venir a Tarragona, a la seu del gremi, i hem de fer un dissident, no? Hem de fer una mica repetir-ho per poder-ho compartir amb més gent. Ell, em sembla que per treure'ns de sobre, va dir, sí, sí, repetiu, que parlarem, però la veritat és que ha complert allò que ens va prometre i li volem agrair moltíssim, que ara que ja no té la responsabilitat de ser president en actiu, doncs ens hagi volgut acompanyar i fer aquest també gran honor de que ens acompanyi. No és el primer president de la Generalitat que ens acompanya, perquè ja hi ha estat en Jordi Pujol visitant la nostra seu, i esperem que en vinguin d'altres, però doncs, per nosaltres és un moltíssim honor que avui estigueu aquí. No? Vull agrair també l'assistència de la representant de l'alcalde, la senyora Pastor, Cinta Pastor, regidora de l'Ajuntament de Tarragona, també la Trinitat Castro, delegada d'Indústria, i quan ara cada vegada ho canvia i em perdo, delegada d'Indústria, Comerç, Innovació, Empresa, Coneixement, no sé què més. Doncs bueno, ens acompanya, moltíssimes gràcies també per ser-hi. També ens acompanya el regidor de l'Ajuntament de l'equip de govern, en Didac Nadal, i l'honorable, un gran amic, l'honorable senyor Jordi Ciuraneta, que ve avui aquí com a president de la PIMEC Tarragona, de la província de Tarragona, però que també va ser conseller d'Agricultura en el govern de l'Artur Mas. També ens acompanya el Florenci Nieto, president de PIMEC Comerç, i també tenim el degà del capítol de la Catedral i conciliari de les agrupacions de Setmana Santa, mossèn Antoni Pérez de Mendiguren, i rector de Constantí, que no me n'oblido. Tenim també el president del Gremi de Marejans. Moltes gràcies per acompanyar-nos, perquè el Francesc ha dit jo, perquè doncs, ell, com nosaltres, som les dues úniques entitats que tenim aquesta antiguitat. El comissari de les festes de Santa Tecla, que també ens acompanya, moltíssimes gràcies. I, en fi, el president de la Confraria de Sant Magí, que també ens acompanya. I moltíssima representant dels armats de Constantí, etcètera, etcètera, no vull allargar més. L'acte com funcionarà? Ara el Joan Menjó pronunciarà una conferència, que es titula el Gremi de Pagesos i Tarragona, Fer Patrimoni, Història i Patrimoni. Li volem agrair, el Joan Menjó és majoral del Sant Sepulcre del nostre gremi, però alhora ja saben que el doctor Joan Menjó és arqueòleg municipal i hem reconegut especialista en temes mitjavals, i per tant vam pensar que era la persona ideal perquè ens ajudés a omplir una mica aquest acte. No? Una vegada acabada la conferència, el president farà
farà un parlament i farem la rèplica del lliurament de la placa, que sabem que no és ben bé el lliurament, però volem doncs, expressar així. I una vegada acabat aquesta petita rèplica, la Roser Oliver ha vingut amb els seus ministres i ens interpretaran un parell de peces mitjavals i després també ens han dit que interpretaran els segadors, no? Amb la qual cosa doncs, acabarem l'acte i sortirem a l'eixida de l'església i hi haurà un vermut popular, no, Josep? Em sembla que ho teniu programat així. Farem una mica de fi de refresc, de vermut, de gentilesa de la Casella Zaguirre. Jo només voldria donar dos avisos. Demà a les 8 del vespre fem el retaule de Santa Magdalena, també com un dels actes centrals del setè centenari, o anirà a càrrec de l'estudi de música i dels alumnes de l'Institut Martí Franquès de Tarragona, i el dissabte a 8:15 l'arcabisbe de Tarragona, Montsenyor Torrella, farà, ai perdó, Planelles, disculpeu, ara m'he anat dos arcabisbes enrere, em faig gran, disculpin, el doctor Planelles vindrà a celebrar una missa i ens portarà la relíquia del braç de Santa Tecla, gràcies a una gestió que hem fet amb mossèn Antoni Pere de Mendiguren, a l'acabar el tema de la relíquia, i això és nou d'avui. Aquest dematí hem tancat el fet de que vindrà el ball dels 12 mesos de l'any, vindran a fer una de Reus, l'han recuperat a Reus fa un any i mig, vindran a fer una actuació aquí a l'acabar la missa, i els hi agraïm moltíssim perquè era un ball que feien el gremi de hortolans també al segle XV, XVI, etc. No? I ara la Roser Oliver està treballant amb algú de tot això, no? Roser, es pot dir? No? Bueno, i a l'acabar també hi haurà un vermut i Zaguirre i després un sopar popular. Tenim una vuitantena de persones inscrites. Si hi ha algú més que no s'hagi inscrit, em sembla que són 20 euros, ens ho dieu amb algú de la Junta Directiva i us podem inscriure pel sopar que farem el dissabte al vespre. Aquest serà la setmana gran dels actes principals del setè centenari, després continuarem fent coses. No m'enrotllo més i li passo la paraula al doctor Joan Menchón Ibés, arqueòleg, que parlarà d'això, de la història del gremi. Gràcies. Molt honorable president de la Generalitat de Catalunya, senyor Torra, consellera Pastor en nom de l'Ajuntament de Tarragona, conseller Nadal en nom de l'Ajuntament de Tarragona, autoritats, senyor president del Gremi de Pagesos i malgrat tot amic, senyora presidenta de les Senyores de la Pietat, senyors locals, president també, malgrat tot amic, de l'Agrupació d'Associacions de Setmana Santa, representants d'entitats i institucions, companys i amics del Sant Sepulcre i la Pietat, agremiats, ciutadans, membres dels serveis secrets, tècnics del programa Pegasus, Brigada Política Social, Trinxeraires, Saltamarges, Bípedes, amics tots. És per a mi motiu de profunda satisfacció i un temps una responsabilitat gairebé propera a la penitència quaresmal fer l'introïtor a l'acte de lliurament de la Creu de Sant Jordi que va rebre el Gremi de Pagesos l'any 2020 durant els primers mesos de la pandèmia del Covid-19. El nostre president del Gremi, Raúl Fonker, és el responsable i li agraeixo profundament i espero estar a l'alçada de les circumstàncies. De tota manera, la conferència que havia pensat de fer en un principi d'una durada més llarga, calculava jo, 4 o 5 hores, millor expulsar-la per donar més agilitat a l'acte i sobretot per estalviar-nos les calors d'aquesta canícula del mes de juliol, més pròpia d'un dia de Sant Llorenç, que no pas avui, festivitat de Sant Daniel i vigília de Santa Magdalena. Recordem que Daniel va ser llançat a la fossa dels lleons després de l'encerronada que li van fer els consellers del rei Darius de Pèrsia, els quals li van fer signar al rei un edicte que prohibia adorar cap déu que no fos el propi rei. Cosa estranya, no? Cosa contrària a la llei mosaica d'on Daniel, recordem, era jueu.
21 de juliol, tres dies després que el 1936 l'exèrcit d'Àfrica es va aixecar contra la República. Dos dies després que l'inici de la Revolució de Tarragona, a Tarragona, com recorda un grafiti conservat a la Torre de l'Audiència i quan la fura revolucionària va cremar bona part del patrimoni religiós del país, com és el cas del nostre gremi, tot i que es van salvar la figura aquí present del Sant Crist del Sant Sepulcre i aquí darrere nostre, el retaule de Santa Magdalena, que presideix la nostra església. Temps de contradiccions i confusions, sovint massa comuns i massa presents en la història d'aquesta vella, trista i dissoltada pàtria, com deia Salvador Espriu. Contradiccions, inconsistències, variacions pròpies de tota societat que, malgrat tot, la fan avançar en allò que en diem la història. Aquella gran roda del temps que mecànicament es mou cap endavant, tot i que el cicle de 360 graus sembla que hi hagi moments en què reculi, però el cert és que sempre es desplaça en la mateixa direcció i mai no torna enrere. És el temps d'allò que es pot mesurar, es pot calibrar, però no, mai no es pot aturar ni accelerar, i encara menys tenir-lo en propietat, tinença, lloguer o amagat com un tresor. I com éssers mortals, el temps ens és limitat, ens agrada o no. El temps li hem de sumar l'espai, el lloc d'on una manera o altra veiem com es succeeixen els dies, les setmanes, els mesos, el temps immortal cronos. La dialèctica espai-temps moguda per la societat és el que genera la història. Aquella successió de fets, accions, de vegades casualitat i tot, que defineixen el devenir dels humans sobre la Terra. Els models de relació i la seva evolució amb el pas dels anys i segles són els que conformen la nostra cultura, la nostra societat. I això és important perquè la cultura és allò que ens identifica com a col·lectiu i ens diferencia dels altres. No és que sigui la millor o la pitjor, no ens enganyem. Ens veiem reflectits en la pròpia. És el que és nostre o el que ens fem nostre. Pertany a un col·lectiu és el que ens dona essència com a éssers socials, com a animals socials, el zoon politikon que deia Aristòtil. I pertany a un col·lectiu centenari encara és més significatiu, com el cas del Gremi de Pagesos. No entraré ara a explicar la història de la nostra entitat, per altra banda, però coneguda per tots vosaltres, però sí val la pena recalcar alguns punts que ens han motivat, o així ho dedueixo, haver rebut la Creu de Sant Jordi. Per començar, 700 anys de vida d'una associació, d'una entitat que neix amb uns objectius clars en plena edat mitjana i que encara es viva en un temps de tribulacions com els anys 20 del segle XXI, i això ja és un mèrit. Pensem, però, que el 1321 és una data de conveniència. És el que la historiografia marca com l'any en què va arribar el braç de Santa Tecla a la nostra ciutat, en temps del rei Jaume II. Altres autors, bevent dels estudis dels holandistes, pensen en 1323, com jo també ho crec. Segurament perquè el que realment a mi m'agrada és aportar la contrària i això és un bon motiu, no? El que està clar és que la bandera del Gremi d'Hortolans de Santa Magdalena, després que es va fondre amb el de Bracés del 1705, va desfilar a la celebrada processó que dugué les relíquies de la Santa Vicònia a la catedral de Tarragona. Això ja ho té una edat, em recorda una anècdota de fa anys, la qual cosa demostra que ja no tinc edat, sinó que més aviat ja tinc cronologia. El 1988 es celebrava el mil·lenari de Catalunya, una altra data històrica de conveniència que ens indica la independència del comtat de Barcelona respecte al rei de França. Recordem, el comte Borrell es va negar a signar el vassallatge amb el rei Hug Capet com a resposta al fet que el seu antecessor, Hug el Gran, no va ajudar el seu vassall durant el setge de Barcelona del 1985 per les tropes del Manso. La pompa i circumstància de la commemoració del mil·lenari de Catalunya es va contestar en força pobles del país. Recordo el que posava a l'entrada de Cabra del Camp. Catalunya té 1000 anys, Cabra del Camp ja hi era. Imagineu en els pobles del Pirineu, de la Catalunya Vella, i especialment en aquestes zones on estaven allà per
rentats feia uns quants segles abans. Doncs bé, Santa Tecla a Tarragona porta 700 anys, els pagesos ja hi eren, aquesta és la realitat. La presència pagesa en la societat tradicional és essencial, no explicant res nou, i la necessitat d'agrupar-se per defensar els seus interessos davant el poder va significar, a partir del segle XIII especialment, la generació de gremis i confraries, l'assistència mútua, la defensa de la professió, l'auxili religiós i material, ensenyar l'ofici i preservar els valors del col·lectiu davant la pressió dels senyors feudals, el comte, el rei, el davi reial, l'arcabisbe, el capítol, eren les constants d'aquella dialèctica. 700 anys, sens dubte, serien força més si pensem en la relació del gremi d'hortolans amb l'església de Santa Magdalena de Bell-lloc, a l'actual carrer Pere Martell, precisament un lloc on ja havia un espai de culte paleocristià i probablement mossant. L'associació de les Maries amb la pagesia tarragonina és clara, com marca la seva presència en aquest magnífic retaule de Marteu Ortoneda i en l'escultura que el presideix de l'amic Jordi Menós. 700 anys, 800 anys, és igual. Una llarga història de relació d'un col·lectiu amb una ciutat que és Tarragona. Molts anys, moltes persones, moltes famílies, propietàries, parcers, hortolans, pagesos que han viscut i patit la història de la ciutat, no exempta de conflictes, guerres, pestes i calamitats. Una ciutat que recorda força el que deia l'escriptora americana Gertrude Stein sobre Mallorca. És una illa meravellosa i és capaç de resistir-la. La inexorable mecànica del temps, el seu abans exacte, que ni accelera ni es frena, ens agradi o no, aquest diapassó de la història provoca canvis en l'espai i en la gent, sigui de manera col·lectiva, sigui de manera personal. La Tarragona dels segles XII i XIII encara és hereva de la Tarragona romana, com l'actual, i era força diferent a la del segle XX, i per suposat, la gent del gremi de pagesos també. Per començar, havien dues associacions, els hortolans i els bracers, que s'uneixen provisionalment el 1705 i de manera definitiva el 1726. En temps de Carles III s'aproven ja les seves coordinacions. Molt ha canviat la història del gremi, de la ciutat i del país, però el gremi continua. Hi ha una essència que el manté vinculat, arrapat a la terra com el tronc d'una olivera mil·lenària. És el que els antropòlegs, els arqueòlegs, els historiadors definim com l'etnicitat, perquè ens entenguem. És l'assumpció d'un grau de variabilitat pels integrants d'un grup, d'aquells elements que els subratllen a la pertinença, els identifiquen i els diferencien d'altres, dit en altres paraules. Un romà del segle II abans de Crist no és el mateix que un romà del segle V després de Crist, com tampoc un romà del segle XXI, però continua sent un romà. Quins són els elements comuns que identifiquen el gremi de pagesos al llarg dels segles? Quines són les seves característiques que confereixen la seva etnicitat? És a dir, quin és el nostre pot de les essències? Què és allò que ens identifica i ens diferencia i ens fa perdurar al llarg d'aquests segles? Ignasi de Loyola, de qui ara també celebra el 500 aniversari, el 31 de juliol, ja ho deia en els seus exercicis: en tiempos de tribulación, no hacer mudanza. Doncs bé, què és allò que els pagesos, què és allò que els pagesos no han fet mudança i ens manté? Recordem-ho, Santa Magdalena de Bell-lloc, d'ella només queda el record històric, però tenim el retaule, les relíquies de Sant Llàcer. Estem en una església del segle XII de l'arquidiaca de Sant Llorenç i seu del gremi de Bracers. Tenim també el nostre panteó particular, Maria Magdalena, Sant Llorenç, Sant Isidre, Sant Antoni Abad, Sant Cristòfol, el Sant Sepulcre i la Pietat, que al llarg dels segles han estat el consol referent espiritual de pagesos i bracers. Hi ha un temps, són obres extraordinàries que han passat per les mans d'un arquitecte i artista també extraordinari, Josep Maria Jujol. Una obra que per si mateixa mereix ser considerada bé cultural d'interès nacional i per què no entrar a la llista del patrimoni mundial, com és el cas de Gaudí. I recordem que l'obra de Gaudí té molt, però molt de Jujol. Però ara, en uns temps en què la religiositat ha canviat molt, fins i tot podem parlar d'una laïcització o paganització de la societat, mantenen el seu paper. Potser és més antropològic que relacional amb altra cosa,
però mantenen el seu rol, qüestionador d'un. I en això es tradueix la participació en els actes ciutadans de Setmana Santa, Corpus, Sant Magí i fa segle Santa Tecla, el Banyer i la Palma, els oficis dels dies dels Sants Patrons, la celebració dels Tres Tombs a l'empara de Sant Antoni, la presència sempre de la nostra entitat centenària. Creguem o no creguem, aquí cadascú porta la processó per dins, és el que està clar en el santoral de cada lloc, que és un element de cohesió social, com es veu en Santa Tecla i la celebració dels 700 anys. Estem en una cultura on el cristianisme, on l'Església, tenen un paper destacat des del Nadal a la Setmana Santa, de les festes patronals a les celebracions familiars. Les relacions gremials en el sentit antic tradicional han canviat molt. El gran nexe dels drets agremiats era la pagesia, l'ajuda mútua, les collites, l'aigua i la mina de la Ferrerota o el Rec Major, i les hores que gaudien cadascun dels seus tros. Encara recordem alguns, o tempora o mores, que deia aquell, les reunions dels anys 70 i 80 en què els vells pagesos parlaven de tot això i no pas dels actes de Setmana Santa o com demanar una subvenció per les obres. Ara, de pagesos d'ofici, pocs en queden. Encara hi ha algun agremiat que ho fa, però manté les terres com a segona activitat. Els oficis dels membres del gremi són del més variat, com també els seus orígens, i això és important. Els vells cognoms i renoms de pagesos de la ciutat, no els enumeraré per respecte i por a no deixar-me en cap, s'han anat afegint cognoms i renoms de gent fins fa poc alien al gremi. Gent de Tarragona arrelava gafetets, però també, com deia un vell alcalde, Enric Oliver, dels tarragonins empaltats que venien de fora. Un exemple ho soc jo mateix, per donar-me l'atreviment, com a típic cas de xarnego de Socarrel, la primera generació nascuda a la ciutat de Tarragona. Es fa estrany tot això, he pensat que en temps de tribulació no s'ha de fer mudats, com deien. La religiositat d'ara no és el que era o havia estat. La vinculació a la pagesia encara menys, com tampoc es veu en l'origen dels membres del gremi. La base aquí sí que s'ha enxamplat, i molt. I en això ha ajudat força la Setmana Santa i els passos espatlles, la formació de les bandes, la generació de llaços i sinergies de gent de diversa procedència, ideologia i manera de pensar, però un gran sentit de pertinença al gremi de pagesos. El mateix amb les Senyores de la Pietat, l'organització dels Tres Tombs o, senzillament, fer les fotografies per l'opúscula que traiem cada any, portar la comptabilitat, les tasques més anònimes de la secretaria, obrir l'església, endreçar els ciris, plantar les vestes o apagar les armadures dels armats i els tabals de la banda del gremi. El xec Milan Kundera parlava de la insuportable lleugeresa del ser. Segurament això és el que ens marca com a societat, com a persones. Estem aquí de passada, en aquesta vall de llàgrimes, en aquell lloc meravellós, en aquesta mena de Jerusalem, que és Tarragona, que sovint ha oxit els seus profetes i apedrega els que li són enviats. La necessitat de pertinença en el breu lapsus temporal ens porta a rapar-nos a la nostra història, a la nostra cultura, entenent-les com allò que ens identifica i ens diferencia. L'espai, la ciutat, el país, la llengua, els costums, les tradicions i, sobretot, formar part d'una entitat que ha tingut un passat, petit o gran, amb l'èpica dels herois locals, com si escoltessin d'aires drets, de música de fons, i que s'entossudeix en tenir un futur, són el pot de les essències que fa avançar com a gremi de pagesos. Com a part d'una ciutat, d'un país cada vegada més canviants, cada vegada més ignots, però que, senzillament, són els nostres. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Joan. Sabíem que estaries a l'alçada i sabíem que la xerrada seria amena. Moltíssimes gràcies, Joan, no només per la xerrada d'avui, sinó per tot el que fas pel gremi i tot el que treballes durant l'any i especialment en Setmana Santa pel gremi. I molt contents que així sigui. Molt bé. Moltes gràcies, Joan. Bé, doncs ara, si us sembla, farem el que hem anomenat l'acte de recreació,
de vis in idem, o com diríeu els advocats, no? Vis in idem, de l'entrega de la placa de Sant Jordi, i en qualsevol cas, doncs, Carles, si et sembla, agrairia un president si pot venir aquí. Potser primer ens entreguem la placa i després ens adrecem les paraules, no? Doncs vinga, fem l'entrega, si li vol entregar el mateix, el Carles és el president de la comissió del setè centenari, doncs... I després pujarà tota la junta i farem una fotografia de tota la junta directiva amb el president. Podria servir-nos, però
com que hi ha aquests dubtes sobre les dates, bueno, per cert, si el 2023 hem de tornar a celebrar el 700 aniversari, jo torno, que no passa res, no ens posarem pas ara amb aquests problemes. Però realment, adonar-se de la importància, no?, d'aquesta 700 anys, no?, com l'arribada del braç de Santa Tecla, 700 anys, són dates que una mica t'aplasten, però si aconseguim sobreviure a l'aplastada, ens adonem que la història és magnífica, que aquest és un país que té una història, unes tradicions i unes entitats fabuloses i que a vegades queden un punt oblidades, no? Per això em fa tanta il·lusió ser aquí i fins i tot haver compromès el poble president i els pobles companys també de la Junta, que els dic que abans aquestes coses que saben vostès, que el tema del protocol és essencial, no? I s'han estat trucant per dir quin era el codi de vestir d'avui, i dic no, jo vaig amb traje, perquè escolta'm, són els 700 anys, és la Creu de Sant Jordi, i he obligat a la gent a estar-se rostint aquí, doncs, amb els seus trajes, les seves cobertes. Però crec que és important també un punt de litúrgia, si em permeten, un punt de cerimònia. És que és molt important, és que 700 anys són molt, molt, molt importants. Hi ha poquíssimes entitats al nostre país, doncs, que puguin presentar un full de serveis com aquest, i que a més a més hagi sabut al llarg de la història, jo que sóc un fan incondicional de Josep Maria Jujol, saber trobar la manera de connectar amb la contemporaneïtat, no? Penso que això també és essencial. Per tant, moltíssimes gràcies per aquest acte, sobretot a tots els agremiats, a totes les persones, doncs, que hi tenen una relació amb el Gremi de Pagesos de Sant Isidre i Sant Llorenç, moltes felicitats, endavant en conservar aquestes tradicions, i doncs ens veiem d'aquí 2 anys i tornem. Moltes gràcies. Del mestre Jordà, molt bonic, i el paisatge és una música de...